Avui farem una crema de garrofa i de taronja. Necessitarem mig litre d'una beguda vegetal o de llet, 3 cullerades soperes de farina de garrofa, 40 grams de sucre morè, 25 grams de maicena i una miqueta de ratlladura de pell de taronja. Rentarem bé la taronja i en ratllarem una miqueta de la pell. Reservarem mig got de la beguda vegetal o llet i posarem la resta en un pot o una cassola. Afegirem el sucre i la farina de garrofa i remenarem fins que estigui ben dissolt. Afegirem la pell de la taronja i continuarem remenant. Dissoldrem la maicena en la llet reservada. Ho posarem a foc suau, afegirem la resta de llet amb la maicena i anirem remenant fins que espesseixi. Quan ja estigui al punt, ho distribuïm en recipients individuals i ho tapem. Ho deixem refredar i després ho posem un parell d'hores a la nevera. Ho servirem amb tiretes de pell de taronja. I recorda que tens moltes més receptes classificades en la nostra app.